Gràcies per la vostra presència aquesta nit. S'acaba un any en el qual hem compartit amb els meus companys actes, sortides, dies i festes majors de la nostra parròquia. Ha sigut un any en el qual han hagut bons moments i dolents. Em quedo amb el millor amb aquests moments de riure entre nosaltres, amb els companys de baix que avui molts d'ells hi són presents i també els que no han pogut venir. Un petó molt gran pels que no estan aquí, que sempre us recordaré. Cris, Dani, Jaume, Clàudia, Carlota, Pea i Beth, que finalment s'hi va. I per acabar, volia felicitar a la pubilla de comarques barcelonines, que avui fa 18 anys, i és la Isaura. Moltes felicitats, Isaura! I recordo que anhelava poder viure de nou una experiència com aquella. Ara, sóc aquí. Acomiadant-me per segona vegada, i aquest cop com a primera dama 2008. Vaig esperar 7 anys per poder aconseguir l'objectiu, i el desig que tenia de petita i finalment ha estat possible. Aquest any ha estat un any ple d'emoció. Ha estat curt i segurament no l'hem aprofitat tant com haguéssim volgut. Però tot i així me n'emporto molts records, molts moments, molta gent que no oblidaré mai perquè el viatge ha fet possible que visquem moments que no es repetiran i que per aquesta raó són especials i que sapigueu que no us lliuraré de mi perquè sempre estaré aquí. Durant aquest any com a pubilleta he passat moments bons i no tan bons, però em quedo amb els més bons. L'experiència com a pubilleta ha sigut inolvidable. M'agradaria agrair el suport dels membres del meu turisme, especialment als meus responsables. Encara més especialment la Lluïsa, que sempre ha estat amb nosaltres i la resta del meu turisme per la seva organització. I finalment, donar les gràcies al Comú per al seu suport. Els meus companys només puc dir amb moltes coses bones. El Dani, tot el que tens de despistat, tens de divertit i de bon amic. Laura, tu sempre m'has ajudat amb tot el que em costava a mi. Cris, has sigut molt carinyosa i divertida amb mi. Una petita. Mentre que aquestes tres parlaven, ella i jo anàvem plolant per allà i sempre estàvem junts, ella i jo, i mirant catàlegs, mirant coses. A l'expo la vaig portar jo, enviant les coses per allà. I no sé, ha sigut com la meva germana que... I la Laura, diuen que l'Oreu i la Pubilla són germans, però ella i jo som marit i muller. Tinc una relació millor que marit i muller. La meva experiència com a pubilla durant aquest any ha sigut genial. La veritat és que no em puc gaudir de molts moments junts, però els pocs moments que hem estat junts són inolvidables. A cadascun de vosaltres, companys, m'agradaria dedicar-vos unes paraules. Fanny, tot i que hem tingut petites discussions, hem rigut molt amb tu i per ser tan, com dir-ho, tan metepates. Dani, durant aquest any t'has cuidat de que cadascuna de nosaltres estiguéssim bé, que no ens faltés de res, ens has mimat i has estat al meu costat sempre que ho he necessitat. I això és algo que no puc agrair en paraules. Gràcies, Dani. Cris, amb tu he compartit moments on hem rigut i d'altres on hem... Bé, i ara passaré a dir els resultats. S'ha de tenir en compte que hem fet una prova escrita, una prova oral, i avui s'ha analitzat durant el sopar l'actitud de totes aquestes noies i nenes i del públic. El jurat ha emès el veredicte següent. Com a segona dama d'honor 2009, Meritxell Dono Matalobos. L'infante de la banda, Estefanía Gaspar, segona dama d'honor 2008, i la figura de la medalla
prega Josep Capdevila, vicepresident segon de la Unió per Turisme d'Escaldes-Engordany. Com a primera dama d'honor 2009, Meritxell Prats Martí. Vicentera de la banda Cristina Manassa, primera dama d'honor 2008. Figura de medalla, senyor Josep Maria Sánchez, vicepresident primer de la Unió de Turisme d'Escaldes-Engordany. Com a pubilleta d'Escaldes-Engordany 2009, Anna Simonet Alorda. Vicència de la banda Marc Vergés, pubilleta de l'any 2008. La figura de medalla és la senyora Lluïsa Alorda, membre del Grup de Unió per Turisme d'Escaldes-Engordany. Com a pubilla d'Escaldes-Engordany 2009, Irina Sánchez Belda. Infanta de la banda Laura Roig, pubilla 2008. Figura de medalla el senyor Toni Ruiz, president de la Unió de Turisme d'Escaldes-Engordany. Què és el que més t'ha agradat i el que menys t'ha agradat de tot això? El que més m'ha agradat, no sé, és tot. Tot? Sí. T'ha agradat tot. A la Marta perquè faci el seu discurs. Autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, andorrans i andorranes, membres del pubillatge, bona nit a tothom. En primer lloc, vull agrair-vos que ens hagueu convidat i també la rebuda que ens heu fet, perquè per nosaltres és tot un honor poder ser avui aquí en un acte de proclamació del pubillatge fora de les nostres fronteres, perquè això vol dir que aquesta tradició no només es redueix a Catalunya, sinó que també es segueix en altres indrets. Veig gent des de Figueres fins que arriben, per exemple, a Mont-roig del Camp o arriben a Cambrils, no? Una recta imaginària d'uns 400 quilòmetres de la nostra Catalunya, no? En aquests 400 quilòmetres, evidentment, hi ha desenes de pobles aquí baix, per tant, crec que això ja defineix molt bé aquest any de pubillatge, no? No hem d'oblidar que nosaltres sempre acollim els llocs en agraïment a la tasca feta, no? I evidentment pujar a Andorra per nosaltres, tot i que sabem que, bé, no representeu del tot Andorra, no? Sou les Caldes d'Engordany, però per nosaltres pujar al país veí és molt especial, no? Tothom ja és una sortida que tothom l'espera. Magnífiques companys del fons, que també els veiem. Amics i amigues,